Bé, continuarem amb aquesta sessió. Intentarem ser també puntuals, com en les sessions anteriors. En aquest cas parlarem de finançament i promoció del sistema de recerca. Com veieu a la taula, recuperem una mica el tema de la qüestió de gènere, que desgraciadament no l'havíem pogut mantenir per qüestions de malalties i agendes. No era la nostra intenció que no poguéssim fer així. En aquesta taula tenim el Jordi Camí, director del Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona. Tenim l'Elisenda Pelussier, degana d'Economia de la Universitat de Barcelona, Economia i Empresa, perdó. Tenim el Joan Comella, director de l'Institut de Recerca de l'Hospital Universitari de la Vall d'Hebron. I tenim el Jordi Alberg, vicerrector de Recerca, Innovació i Transferència de la Universitat de Barcelona. Els temes que des de la sectorial de recerca de l'ANS havien proposat dintre d'aquest títol eren bàsicament els relatius al finançament, tant de les persones com dels projectes, dels centres, i de una mica comentar què opinaven els nostres ponents sobre els sistemes top-down o bottom-up en el finançament, també una mica sobre la internacionalització de la recerca, els projectes europeus i les col·laboracions, evidentment, amb països veïns, participació en organismes internacionals, amb grans agències, per exemple, l'Agència del Medicament. En fi, també una mica el tema de plataformes tecnològiques, de mecenatge, política fiscal, crowdfunding. Com veieu, tots aquests temes es solapen bastant entre les diferents taules, alguns de fet ja han sortit, però bàsicament en aquesta estona que tenim volíem plantejar-ho des del punt de vista del finançament pròpiament dit. Per tant, passem al doctor Jordi Camí, director del Parc de Recerca Biomèdica. Gràcies, bon dia. Bon dia. Moltes gràcies als organitzadors per haver-me convidat. De veritat és un plaer, i al Roderic en particular, que és el que m'ha dut aquí. Jo voldria aportar quatre idees o ocurrències en relació al finançament. Una, pel que fa al context del finançament que es rep a Catalunya. La segona, pel que fa a una singularitat que jo crec que és de caràcter poblacional genètica en relació al que ha passat i a les perspectives en relació a tot el sistema. Després, sobre el pes, que crec que és excessiu, del sector públic, i al final sobre la manca d'elements d'innovació i de modernització del sistema pel que fa al finançament. El context em vull fer referència, és a dir, crec que quan es parla d'imaginaris o de simulacions, que és un exercici, jo crec, absolutament necessari i sa, és important tenir en compte el context en el que ens movem. Es calcula que a Catalunya la inversió en recerca, desenvolupament i innovació per part de tots els actors podria ser estimada en 2.500 milions. Parlo de números molt rodons, però aquesta xifra fonamentalment prové de l'administració central i del sector empresarial. I els recursos que venen de l'administració central, una particularitat que tenen és que un tant per cent molt alt són de caràcter discrecional o són de caràcter competitiu i, per tant, poden ser variables, no hi ha... Estem parlant de xifres molt grans que les hem de contextualitzar respecte a l'èxit que tenim progressiu en captar recursos europeus, però que està al redor del 10% de tot aquest volum, i els diners finalistes que la Generalitat, el Govern de Catalunya, posa en el sistema, que està al redor de 200 i pico de milions, però que són el 10-15% de tot el que s'aporta des del sector públic. Ho dic perquè aquestes grans xifres convé no perdre-les de vista a l'hora de fer, insisteixo, imaginaris i simulacions. El subconjunt petitet que aporta el govern de Catalunya, en la meva opinió, està molt ben posat, està estratègicament molt ben posat i per això llueix molt, però no oblidem el context global. Segona idea. Haig de confessar, tots ho som, la meva hipocresia i que no dic la veritat, perquè en públic acostumem a ser optimistes però positius, i jo sóc el primer, em ser entusiasta i en pensar que el que hem aconseguit, que és veritat, és molt, i a més tenim exemples brutals a Catalunya de recerca global competint amb els millors grups de recerca del món. Però m'agradaria que algú em demostrés, i m'esperaré a comprovar-ho,
que els catalans tenim una singularitat poblacional i genètica diferent de la resta de mortals del sud d'Europa i d'Espanya en relació al que ha anat passant pel que fa al que és el convenciment en relació a la important aposta que suposa posar diners públics i privats també per recerca, desenvolupament i innovació. Això lliga molt amb el que s'ha dit, que tot depèn massa encara de persones i no d'institucions, però mai ha estat el moment, jo recordo converses amb el president Pujol fins al 2000, que sempre hi havia altres prioritats, sempre hi havia altres prioritats, no he sabut mai per què, era més prioritari cobrir un tros de la ronda de dalt que no pas posar més calés a recerca. Recordeu que fins l'any 88 no hi ha una trajectòria relativament estable amb continuïtat de plan nacional, de pla de recerca, i fins 10 anys després o 12, per raons diverses, a Catalunya no es decideix afegir una política científica pròpia a aquesta estatal o espanyola. Sempre hem estat per sota del que ens correspon al grau de desenvolupament econòmic i social pel que fa a recerca, tots els indicadors ho diuen, és a dir, i si agafem Espanya o si agafem Catalunya, la poses dins del concert de les nacions pel que fa a riquesa i la situes pel que fa a l'esforç en recerca, sempre hi ha una disfunció descomunal, no? Quan Espanya està en el lloc 12 com a economia, la recerca està en lloc 15 o 16, a Catalunya passa el mateix. La davallada que hem estat visquent ha estat molt important i jo crec que no la podem desmereixer perquè ha fet molt mal en sectors molt concrets, després els podem detallar, però la davallada acumulada fins al 2013 ja era del 39% pel que fa als recursos estatals, que són els principals. A Catalunya, entre el 2012 i el 2013, la retallada ha sigut de més del 16%. Això no és trivial. Ja sé que aquí s'ha fet l'esforç, però aquí no hi ha hagut retallada zero per canvi de prioritats. Va haver-hi dos anys, el Zapatero se'l critica molt, però el Zapatero el 2005 va començar a injectar allà diners de manera desproporcionada al sistema, va durar dos anys allò, dos i mig. No? Però globalment estem aquí. I el que no es coneix, però jo crec que és molt rellevant, és la incapacitat històrica, però val la pena que la veieu perquè això són dades del propi govern, d'executar els pressupostos de recerca. No us ho creureu, però en l'any 2011 el grau d'execució del diner públic no va superar el 57% del pressupostat i en l'any 2012 era del 54,8%. Les raons són múltiples. Una d'elles és inventar instruments equivocats per donar suport a la recerca. El ministre Piqué va ser el primer a començar a voler injectar crèdits allà on no tocava, per posar un gran exemple, perquè no cal que ens posem en com els administradors administren pobres que ja per alta feina tenen. No? Pots acabar en un minut? Mas d'això. Insisteixo que m'agradaria que fos diferent. Ahir va sortir al Nature, us ho recomano, un estudi en el que hi ha una correlació estadística, no? Entre corrupció en els països i grau d'esforç en innovació i recerca. És d'ahir el paper, aquí el teniu, el deixo, de veritat. M'agradaria pensar que som diferents. No, és veritat, és una correlació directa, això diu molt i tal. Bé, dos coses més. Crec que hi ha excessiu... Les dades també demostren, pel que fa a finançament, que hi ha un pes molt excessiu del sector públic, això és una anomalia, però l'anomalia no és per l'esforç que fa el sector públic, sinó perquè no hem resolt bé el paper que ha de tenir el sector no públic en el sistema. Els 10 països que fan recerca en el món, que expliquen el 90% de la inversió en recerca en el món, el pes principal té el sector privat. I quan te'n vas a mirar com fa recerca Argentina, Xile i Colòmbia, allà veus les proporcions tan altíssimes del sector públic, tampoc és molt prioritari, i nosaltres estem més a prop d'allò que d'aquí. Però atenció, que la paradoxa és que s'ha de seguir injectant més diner públic per aconseguir estimular que hi hagi creixement en el desenvolupament i en la innovació empresarial. Acabo, perdó, perquè m'he passat molt. Jo trobo a faltar en tots aquests debats i elements d'innovació i de modernització a la vista del que hem aconseguit, el que tenim, el context en el que estem, o restriccions previsibles. No hi ha idees. Em preocupa molt veure en alguns papers que es pot parlar de quins sous hauria de cobrar un predoc i quin és el tant % de funcionaris que hauria d'haver-hi en aquest centre.
no anem bé. Hauríem de provar per què seguim volent fer dissenys de país ric quan som un país moderadament ric. Estem copiant de vegades, trobo a faltar discussions sobre com ordenar i avaluar determinades plataformes tecnològiques per treure més diners dels que hi ha, trobo a provar bueno, en fi, de moltes coses que s'han d'innovar i per tant jo crec que aquest seria un element de progrés, a la vista, insisteixo, del context en el que estem, de la tradició que fa mala pinta perquè sembla que algú tenim que no sé si ens en sortirem mai, i després de les grans disfuncions, de les grosses, que té el sistema de ciència i tecnologia al nostre país. Gràcies, perdoneu. No passa res, passem a l'Elisenda. Bon dia. En el meu cas em centraré a parlar exclusivament del finançament de la recerca a les universitats. La primera reflexió que voldria fer, una reflexió una mica global, que potser serà polèmica, però com deia just a la taula rodona d'abans, no, el Francesc Subirades, no hem d'estar tots d'acord amb tot perquè no seria un bon símptoma. La primera reflexió és que la recerca a les universitats és la que té més retorn social, perquè la producció simultània de recerca i de docència fa que les universitats siguin socialment més rendibles que els centres de recerca sense docència. Llavors, la segona reflexió és, dins de les universitats, quina és la proporció del cost de la recerca, quina és la proporció del cost de la docència. El primer problema que tenim és que per conèixer-ho amb exactitud, o almenys amb aproximacions al màxim de correctes possibles, necessitaríem tenir desenvolupada la comptabilitat analítica. Aquesta és una reivindicació constant, s'estan fent progressos, però encara no disposem de comptabilitat de costos a les universitats. Per tant, l'únic que tenim de moment són estimacions, en base, la majoria estan fetes en base a la dedicació del professorat universitari amb hores de docència i hores de recerca i les hores de gestió distribuint-les en una determinada proporció entre docència i recerca. A les darreres estimacions al respecte tenim la de l'informe de finançament universitari de l'OSU, que entre altres l'ha elaborat un company de la facultat, que és el vicedegà de recerca del meu equip, l'Alfonso Herranz. En aquesta estimació el 59% del cost de les universitats seria docència i el 41% seria recerca. Les dades de la Intervenció General de l'Estat és 64% docència, 36% recerca. Llavors, la següent discussió que hauríem de tenir és aquest cost, o una discussió que ha estat bueno, a la palestra aquests darrers dies, és els estudiants hi han de contribuir al cost de la recerca, aquest cost de la recerca que es fa a les universitats amb les seves taxes i els preus públics. Sabem que tenim des del decret d'Albert del 14/2012 fixa els preus dels preus universitaris amb un interval entre el 15 i el 25% ha d'estar cobert pels estudiants. A Catalunya, amb les dades de la Sindicatura de Comptes i les de l'informe de l'OSU, indiquen que en aquests moments els estudiants cobreixen un 26%. Estarien a la ratlla i superant una mica el límit superior fixat pel decret de preus del Ministeri. Llavors, en la meva opinió, en aquests càlculs de costos i el que ha de repercutir entre els estudiants, no hi hauríem d'incloure la recerca. Perquè incloure la recerca, si incloem la recerca, això portaria una lògica si la portem a l'extrem de situacions no desitjables. Per exemple, si la portem a l'extrem, hauríem de fixar preus a les carreres de ciències experimentals on la recerca té un cost molt superior al de les humanitats i socials, molt, molt, molt superior al de les carreres d'humanitats i socials, molt més enllà del que fixa el coeficient d'experimentalitat que recull una mica la diferència en el cost de la docència, no en el cost de la recerca i les seves infraestructures. No? Si no ho féssim així, però imputem aquest cost de la recerca, el que estem fent són uns transvasaments entre estudiants de diferents ensenyaments. No? Els estudiants d'economia estarien finançant les carreres dels estudiants de física per un servei que ells no reben. No? Llavors, finalment, l'altra reflexió que des del meu punt de vista
La recerca bàsica és un bé públic pur i, per tant, ha d'estar finançat pel sector públic i no ha d'estar finançat pels estudiants. En aquest moment, tinguem present que, segons les darreres dades, els estudiants estarien, si separéssim docència i recerca, i aquesta és una altra reflexió que també podríem obrir, però no està tan centrada en la recerca, els estudiants estarien cobrint més d'un 40% del cost de la docència. I això ens allunya molt dels models de l'Europa continental. Aquest és un altre debat, no és el debat d'avui, però penso que si ens estem plantejant la Catalunya independent de futur, ens hauríem d'apropar més dels models de l'Europa continental i del nord que no dels models anglosaxons. Llavors, si ens centrem en aquest finançament de la recerca que es fa a les universitats i centrant-me específicament en estructures i personal, els investigadors, els docents, els professors universitaris, el que sí que hauríem d'avançar en una Catalunya independent ja s'ha començat de manera molt embrionària, però molt i molt embrionària en el cas de la Generalitat de Catalunya, però s'hi hauria d'avançar molt més fortament cap a un finançament per objectius, amb avaluació de la qualitat de la recerca de les diferents unitats. En aquest cas, estic parlant de diferents unitats, estic parlant directament dels departaments universitaris, no? Amb models semblants als que hi pot haver a Gran Bretanya amb l'exercici de l'assessment que fan cada X anys. Llavors, l'altra reflexió també per acabar amb això és que aquest debat d'avançar en el finançament per objectius o en el finançament per avaluació de la qualitat no l'hem de barrejar i ens farem un flac favor si el barregem, com està fent en aquests moments el Ministeri, amb el debat dels graus de 3 anys o de l'esquema 3+2. El debat de si l'esquema ha de ser 3+2 o 4+1 o 3+1+1 és un debat que ha de ser merament acadèmic, no lligar-lo i no relacionar-lo amb el finançament de les universitats. I res, aquestes eren els 4 punts que volia fer en aquesta intervenció. Gràcies. Molt bé, gràcies, Elisenda. Passem al doctor Joan Comella. Bon dia a tothom. Jo també volia donar les gràcies perquè m'hagueu invitat. Sens dubte, la possibilitat de crear un nou país, en el nostre cas una república, obre unes expectatives de poder revisar moltes de les coses que hem fet, i particularment en l'àmbit de la recerca. Hi ha hagut dues intervencions que en aquest context i en el que em pertoca parlar ara m'han agradat particularment. Una, la del Xavier Hernández, dient que el nostre model ha de ser un model incremental partint del que ja tenim, no un model utòpic holístic en el qual ens podem equivocar bastant. I aquest model que tenim té una singularitat que l'ha dit el Salvador Barberà. I aquesta singularitat és que una part de el que ens agrada del nostre model, de què en parlem sovint del nostre model, és una anomalia. És una anomalia perquè el que hauria de funcionar no ha funcionat. I aquí m'estic referint fonamentalment a ICREA i als centres. A més, és cert que la Generalitat, encara a dia d'avui, no té transferides les competències de la política científica. És a dir, aquestes actuacions que s'han fet són, a pesar de que més que les polítiques, sobretot els diners, el Pla Nacional segueix sent estatal i no està transferit. Sense cap mena de dubte, la Generalitat ha fet polítiques científiques, com les que s'han dit, i ha fet una política científica encara molt més important i molt més transcendent que aquestes, que és la política de recursos humans vinculada al pagament dels salaris dels professors universitaris o, en el meu cas particular, dels metges assistencials que, a més, fan recerca. I tot i ser molt important, és evident que si mai tenim la possibilitat de constituir aquest nou estat, aquí hi ha una mancança que haurem de solucionar i és quina és la política científica que volem fer, el pla nacional que volem fer. I això no és evident. No és evident com ho hem de fer ni quines han de ser les prioritats. Jo no tinc cap bola màgica per predir això, però és evident que hi ha alguns indicadors que ens podrien donar algunes guies de com fer-ho. Una guia que està àmpliament acceptada és el percentatge de diners, tant per cent del PIB que vulguem dedicar a recerca. I aquest és un, un,
un aforisme que és prou conegut, que no són els països rics els que més inverteixen en recerca, sinó que són rics aquells països que inverteixen en recerca. Sembla una mena de no sé com se diu en català, de trabalengües, no? Però que és la realitat. És a dir, la generació de riquesa pot ser més directa o més indirecta, però és un bon element, un bon indicador subrogat, quins són els interessos de les societats respecte al seu futur i com volen construir aquest futur, mirant aquell esforç que fan tant des de l'àmbit públic com del privat invertint en recerca. I això, a més, és evident que es pot veure en dos àmbits molt diferents, països de llargues tradicions científiques, com els del nord d'Europa, però també en altres països que fa molt poquet que s'han creat. Israel té menys de 100 anys i ha decidit apostar per un determinat model de societat. Precisament m'ha sorprès que alguns dels ponents siguin tan optimistes respecte als acords amb els nostres països veïns. No? I amb això també em recordava Israel, si Israel hagués tingut que confiar en els acords que hagués pogut fer amb els seus països veïns, pues, m'imagino molt que podíem imaginar quina seria la realitat. Jo crec que està molt bé tindre bons desitjos, però valdria la pena també tindre algun pla B. Dit això, insisteixo que un altre, els indicadors que estan àmpliament acceptats són aquests que deia, el tant percent de dedicació al producte del PIB, com pugui ser, insisteixo, Israel o pugui ser Finlàndia. Finlàndia fa 100 anys era un país pobre. O, per exemple, si alguns hi heu estat, el que suposa d'increïble la situació, per exemple, a Singapur amb menys de 25 anys. L'altre aspecte que està molt vinculant amb aquest és quin és el percentatge de contribució privada que té que veure amb aquest PIB. I aquest crec que és un altre dels grans hàndicaps. Jo crec que el sistema públic espanyol i català ho ha fet prou bé. Ara fa un moment se deia. I seguim sortint molt malament en els indicadors d'innovació, de creació d'empreses, d'implicació d'empreses emprenedores, etc. Però jo també crec que moltes vegades som extremadament exigents amb una realitat que la voldríem canviar d'avui per demà. Fa un parell de dies hi va haver la reunió de Catalunya Bio, la sectorial de biotecnologia, amb un sopar aquí al Born, aquí a la vora, i es deia, i jo estic d'acord, que fa menys de 20 anys o menys de 15 anys aquell sopar era impossible. I s'ha creat aquest sector. I crear un sector del no res costa molt temps. Costa, almenys diríem que està amb l'escala dels lustres. D'acord? Si això ho tenim en compte, jo crec que estem en la bona direcció. Les coses amb ciència, s'ha dit, depenen de moltes coses, però no són automàtiques ni immediates. Jo crec que és molt important aquesta estabilitat, seguir apostant per la creació de coneixement, que dèiem abans de si la recerca és bona o no, que deia el Faraday, el seu ministre de Finances, quan estudiava l'electricitat, ell deia que no sabia per què serviria l'electricitat, però estava convençut que el ministre de Finances algun dia en cobraria impostos sobre allò. D'acord? I bueno, una mica és això, no? És evident que després hi ha d'haver aquesta transferència cap al mercat. En el meu sector això és molt evident, en l'àmbit biomèdic la transferència és molt clara, la primera cap als malalts. Els hospitals que fan recerca d'alt nivell són hospitals millors, en tots els sentits, també amb l'assistencial, i a més són pols de generació de riquesa. Mireu, el Jordi ho ha dit, la disminució del finançament públic espanyol està al voltant del 40%. Hospitals com els catalans, no només el nostre, a la part de recerca han estat capaços de sobreviure per la diversificació dels seus ingressos i fonamentalment per la relació amb la indústria. I la relació amb la indústria vol dir no només multinacional, farmacèutica, sinó també la indústria més petita, farmacèutica o tecnologia mèdica del nostre voltant, que és capaç cada dia d'apostar més i d'aportar-nos mútuament riquesa. En definitiva, jo crec que hi té que haver, tenim que pensar molt bé amb el que hem d'apostar per la recerca, però tenim que apostar molt bé en quines tenen que ser les nostres prioritats en un futur pla nacional laic. Haurem de fer un pla nacional segur i hem de decidir amb què volem apostar. La realitat és, com també s'ha dit, que som diversos i això ho tenim que mirar com una, com una riquesa. La biodiversitat és una riquesa, en el fons, més que el monocultiu.
i hem d'apostar clarament per la implicació de la societat i de la indústria en aquest procés. La societat i la indústria, sense cap mena de dubte, ha de ser molt més important que el finançament públic, com passa qualsevol de les societats avançades. Res més. Moltes gràcies, Joan. Passem al Jordi Alberg. Bé, moltes gràcies i bon dia. Bé, jo sóc professor de la universitat, estic de vicerrector i també estic d'investigador de l'IDIBAPS, vull dir, d'un institut cerca. Per tant, tinc una visió bastant àmplia, podríem dir, des de com a institucional i també des de les trinxeres, no? I jo us volia parlar més del finançament estructural, no? Vull dir, quan parlem de recerca tothom té molta il·lusió i moltes ganes, quan parlem de finançament a tothom li treu l'il·lusió i les ganes perquè veu que poder estem jugant amb lligues diferents, no? El rector quan em diu, escolta, fes un pla director de recerca de la Universitat de Barcelona, dic, quants diners tinc, no? I a partir d'aquí te'l faré més o menys, no? Això no vol dir que no sigui ambiciós, però té que ser realista, Ja s'ha comentat aquí que a vegades anem de rics quan realment no ho som, no? I per tant jo... La meva visió serà com més crítica, no? I això no vol dir que no sigui optimista i que realment tinguem ganes d'anar tirant endavant. Quan parlem de finançament hem de posar el model, és a dir, quin model volem fer, un model que sigui adequat i que puguem seguir-lo i tirar endavant, no? Jo el model el tinc bastant clar, o com a mi m'agradaria que fos, està principalment basat en les universitats, té que ser una mica la base del nostre model de recerca, i a partir d'aquí pues, fem els instituts de recerca, que una mica segueix una mica el model actual que ja tenim. Nosaltres a la Universitat de Barcelona estem a la Lliga Europea d'Universitats Intensives en Recerca, que és l'ALERU, i per tant nosaltres, i el model que m'agradaria tenir d'universitats és d'universitats intensives en recerca, que és una part important. Això no vol dir que totes ho tinguin que ser, però això ens va molt bé i el model, per exemple, pues, que, o com funcionen pues, a Holanda, un país petit, i que té tres universitats dintre de l'ALERU, que és igual que les angleses o igual que les alemanes. Vull dir, per tant, és un model com a país que ens pot interessar. Però tenim un petit problema aquí, no? Perquè quan vaig allà i parlo amb els rectors de les diferents universitats, ens preguntem quants estudiants tens? Jo en tinc 80.000 i ells en tenen 30.000, quasi totes. Quants professors? Jo en tinc 4.000, ells en tenen 8.000. I quin és el budget? Jo els dic, és que no me'n recordo ara, no? Perquè realment no fa vergonya. És a dir, jo els hi puc dir el budget que tinc, que realment el seu és el doble, el triple, o a vegades inclús posant algun zero de més, no? L'altre dia, com a curiositat, a Wikipedia vaig mirar a les universitats i a la Universitat de Barcelona no surt el budget. A totes les universitats surt, menys aquí. Sembla que Wikipedia també té vergonya una mica del budget que tenim, no? Aquest és el finançament estructural i és una mica el que tenim. Per tant, si nosaltres volem fer un sistema de recerca, té que haver-hi un finançament estructural. No dir, bueno, com vosaltres sou bons, doncs ja podeu anar a demanar diners a Europa, a altres llocs, que això d'aquí ja manté. L'estructura no es manté així. Per posar un cas de Dinamarca, a la Universitat de Copenhague només el 30% és competitiu del finançament de recerca. Un 30% és per docència. Si fas bé la docència, et dona un 30% per recerca. Si ets bon recerca, et dona el 30% i l'altre et busques la vida. I això són, aquest 30% són bastants milions d'euros que té una universitat com és Copenhague. Vull dir, per tant, el nostre sistema no es pot basar únicament a base d'overheads. Per tant, aquí siguem molt realistes amb el que tenim, no? Per tant, què és el que tenim? Un sistema que hem d'optimitzar. El sistema català que tenim, jo l'he estat defensant per tot el món, com a sistema, com a tot. No només parlar d'universitat, sinó que per parlar d'universitat, parlar dels centres de recerca i de la productivitat que tenim. És a dir, nosaltres estem a l'ALERU, vull dir, allà estem jugant a la Champions. No la guanyarem, però l'estem jugant amb un pressupost de segona divisió. I això d'aquí ens crea realment un problema. Amb aquest sistema, el sistema català, jo estic d'acord que el sistema de recerca a Catalunya té bona salut, però jo com a metge us diria que potser estem incubant una pneumonia i si no li donem un antibiòtic abans, aviat, poder tindrem problemes. Vull dir, hem de revisar molt el sistema, que realment està ben estructurat inicialment, perquè si fem unes universitats potentes, podem tenir uns instituts potents i a partir d'aquí pues, tot el sistema funcionarà. Si alguna cosa falla d'aquí, es desmunta tot. Per tant, a mi quan em diuen que hem de prioritzar
pues, hem d'optimitzar, pues va, prioritzem i CREA i els instituts. Home, jo crec que s'ha de prioritzar el sistema. El sistema és el que es té que prioritzar perquè puguem tirar endavant, no? Si mirem altres, amb altres països, l'UN, pues, els instituts de fora de les universitats els tanquen i deixen els que estan a la universitat. Fer aquesta sinergia ens pot anar bé, perquè nosaltres aquí ara el que estem fent és, ja que tenim pocs diners, pues, crear uns nous instituts per... Però realment el que estem creant són estructures administratives. Eh? Estem repetint estructures administratives. Un exemple, nosaltres al Parc Científic tenim 5 o 3. Eh? I el PRBB deu ser el mateix. No? Realment, si puguem optimitzar això i si realment el pa de paller aquí, la força que la podem posar són les universitats, jo crec que és important. Oh, és que les universitats no funcionen. No? Aquest era el tòpic que tots diem, però jo us puc explicar casos d'èxit, eh? Perquè tenim un institut dintre de la universitat, l'Institut del Cosmos, preseleccionat per Severo Ochoa. Pressupost 60.000 euros, competint amb CENIOS, amb CENICS, amb altres. Vull dir, per tant, les universitats van en direcció a posar-se cap a universitats intensives en recerca, estan canviant en aquest sentit i hem d'aconseguir, hem d'ajudar que això canviï. No? Si agafem els ICREs, els hi posem 240 hores de classe i que facin exàmens, doncs, home, jo crec que tampoc serien tan productius. Dintre les universitats podem tenir gent que faci recerca i gent que faci docència, que és una mica... el model que tenen les altres universitats. Com a model, què volem? Volem fer un CSIC català? Què farem amb el CSIC? L'incorporem com un CSIC català o no? O ho posem tot junt? Vull dir, aquesta, actualment, si tenim universitats, instituts de recerca i el CSIC, vull dir, podem aguantar tres estructures en aquí? Bueno, no sé, això seria molt discutible. A mi em va agradar veure que el vicerrector de la Marie Curie de París és del CNRS. Vosaltres us imagineu un vicerrector del CSIC? No, jo tampoc. No? Però jo trobo que estaria molt bé. Realment crec que seria una bona situació per aquí. Ja una mica acabant, a nivell de finançament, la part privada crec que és fonamental. Eh? Si anem a agafar models, nosaltres no serem mai ni finlandesos, ni holandesos, ni això. Per tant, tenim que tenir el nostre model, però la part de relació amb empresa és fonamental. Eh? Aquí estem en el segle XXI i hem d'anar cap a aquesta direcció. També ens hem d'acostar més a l'empresa. Això no vol dir, no hem de tenir por de que sigui l'empresa la que ens tingui que dirigir, que és el que fem. Però realment aquestes sinergies entre les empreses, poden ser catalanes o d'on vulguin, crec que és fonamental perquè la nostra feina de recerca és transferir cap a la societat, com s'ha comentat abans, amb un impacte que realment és important. I ja per acabar, realment el model que nosaltres hem de tenir, té que ser una visió molt internacional i molt oberta. Parlem d'excel·lència, però d'eficàcia. Hem de parlar, realment hem de ser eficaços per aconseguir l'excel·lència. I aquests serien alguns comentaris dels que volia dir. Gràcies. Moltes gràcies. Passem a les preguntes del públic. Josep, el germà. Qui té els micros? Aquí. Sí, jo volia fer una matització respecte a l'afirmació que ha fet l'Elisenda de, sí, la primera, sobre el retorn, diguéssim, que és més rellevant amb les universitats pel tema de docència que els centres de recerca. La docència, tots estem d'acord, que és de més grau... Més rellevant no, he dit, eh? He dit que hi ha més retorn social. Més retorn social. La recerca, diguéssim, la docència té docència de grau, docència de màster, docència també, diguéssim, de doctorat, és a dir, la formació de doctorat. Els centres de recerca tenen la missió de fer recerca i, evidentment, per tant, poden contribuir directament amb el doctorat i probablement molt també amb el tema de màster. Això, diguéssim, pot ser que les dades, no sé si són per dades estadístiques que surti aquesta conclusió, però jo crec que en aquest cas es pot veure el fet de que les universitats no han sabut encara aprofitar tot el potencial del personal que hi ha als centres de recerca, fent-los, incorporant-los. En el cas de les tesis doctorals és directe, perquè les tesis doctorals es llegeixen a les universitats, en el cas de màsters, diguéssim, implicant-los moltes vegades en la docència de màsters. Sí, les... que jo aniré sobre el mateix. A mi m'ha semblat, si m'ho ha semblat a mi m'ho dieu i ja està, a mi m'han agradat molt totes les intervencions, això s'ha de dir sempre, i m'ha semblat una contradicció que s'ha expressat de forma molt aguda entre Elisenda i Joan. Encara que no està fora el tema del que ha parlat amb Jordi, quants de Jordi, esclar.
Les qüestions al següent, Elisenda, tu has comentat, la molt de gana, que has fet una separació molt nítida entre docència i recerca, que conceptualment se pot fer. Has dit l'argument que els estudiants han de pagar la recerca perquè ells reben benefici de la docència, i has parlat com si, diguéssim, no hi hagués cap economia d'abast, cap interacció. En canvi, Joan mos ha dit que els hospitals que tenen millor recerca tenen millor assistència. Si la gent pagués per l'hospital, que no paga, direct, no, vull dir, sí que paga però via impostos, segurament estaria disposada a pagar més per aquells hospitals que recerca. Això és l'economia d'abast, dos processos. I m'agradaria, per tant, tornar, jo ara, Joan, ja t'he usat, gràcies, tornar a Elisenda, que és la... I clar, si això fos així i la recerca té efectes sobre la docència, llavors sí que estaria justificat discutir que els estudiants paguin una part de la recerca. De fet, a altres països, els centres que no tenen recerca són més econòmics que els centres que en tenen. I si no fos així, quin sentit té tenir junts economia i recerca, perquè si no tenen interacció, perquè no separa? Francesc, i després hi havia el David, i després n'hi ha dos, tres... Jo volia canviar de tema. Era una cosa que havia dit el Joan Comella, que estic bàsicament d'acord amb tot el que has dit, però el tema aquest dels acords crec que s'ha de parlar més. O sigui, jo insisteixo en que el primer que tenim que intentar al màxim, però no a nivell de recerca, a tots els nivells, és un acord amb els nostres veïns. D'acord? I els nostres veïns, ens agradi o no, es diuen Espanya i França. Vale? I això, sens dubte, i Andorra, bueno, sí, però és més petiteta, tu. I, perdó, i això, sens dubte, és bo per nosaltres, però el que tenim que aconseguir és que els altres entenguin que també és bo per ells. Això és el punt. Vale? Dius que això no és possible, hem de tenir un pla B, i parles en un moment. I parles d'Israel. Tu i jo hem anat junts a Israel, justament, i hem vist el que és Israel. Compte, Israel no té els amics al costat, però té un amic poderosíssim a fora. Cuidado. Llavors, el pla B ha de ser tenir altres amics. Però el que està clar és que si el pla és no tenir amics, no farem res. No farem res enlloc i en recerca molt menys. Hem de dir, quins són els nostres amics? Pues no sé, si és Estats Units i Xina, potser millor que França i Anglaterra. Vull dir, però escolta, hem de tenir amics. El David, per allà. Allà, tercera fila. N'hi ha més per allà. Bé, hola, primer, enhorabona per aquesta magnífica jornada, encara que no s'ha acabat, però ja crec que és un èxit. Jo sóc David Minyana, professor agregat de microbiologia de la UB, i aprofito la intervenció d'Elisenda i de Jordi Albert per fer algunes reivindicacions, diguem, aprofitant la jornada. Una és que nosaltres, jo estic en l'assemblea tant en recerca com en universitats, i també ens agradaria, per la part d'universitats, fer una jornada com aquesta, que està molt bé. Aleshores, la reivindicació seria intentar implicar a tots els col·lectius, i especialment que rectors es mullen, perquè actualment els rectors estan molt amagats, no sé per què. Hem intentat algunes coses i no han tirat endavant, però espero que a partir d'avui, en vista d'aquesta jornada, sí que es pugui fer. I una de les reivindicacions als instituts de recerca o a les universitats, per exemple, seria el fet de declarar en l'Agència Catalana Tributària. No? Seria una de les accions que es podrien fer. Després també, en quant a el que ha parlat el vicerrector Jordi Alberg, no enquadra el que ha exposat en certes coses que passen en la nostra universitat, en la UB, en el sentit de que el còmput d'hores que es fa en el professorat respecte a la docència i la recerca, que la veritat és que n'hi ha molta gent que estem indignats per la forma en què es fa. Aleshores, aquest còmput ens pareix prou injust conforme està fet en quant a recerca i docència. Crec que no es prima massa especialment la recerca. I això, només això. Gràcies. Sí, passem a alguna altra pregunta, si pot ser que sigui més general. No estem aquí per debatre qüestions internes de la UB, tot i que, evidentment, ja les parlarem quan toqui. Hi havia dues preguntes aquí davant, també, que eren abans, perdó, era tu i en Salvador, i després allà. Bueno, tu no vas després, però bueno. Ja està, ja tens el micro. Sí, ja està. Aquí davant.
Bé, jo havia demanat la paraula també en el mateix, tal com hem començat, però generalitzant una mica més, crec que no és bo que separem tant que dir els centres de recerca fan recerca. És evident que no solament tesis doctorals, cursos de formació, gent que feia estades curtes, la formació de personal tècnic, que després alguns se'n van a les empreses, la divulgació que participa. O sigui, l'activitat de formació als centres de recerca és força gran, més del que a vegades podem pensar. Però tot i així, en un tema més general, crec que no és bo fer aquesta separació, sinó que ens hem d'involucrar tots en els mateixos tipus de problemes. És veritat que un centre de recerca potser estarà més focalitzat en la recerca que en la universitat, però vull dir que jo crec que en un país petit com aquest el que hem de fer és treballar tots més conjuntament, no? I no repartir-nos la feina d'una manera tan parcial. No? En Salvador volia fer algun comentari i després allà darrere. En relació a el que ha dit el Jordi, sempre he treballat a la universitat pública i crec profundament i penso que per tant és el pal de paller de totes les coses. El que passa és que també he mencionat que moltes vegades legislacions generals impedeixen coses que a lo millor si haguessin sigut possibles a nivell autonòmic s'haguessin fet, com per exemple canviar la forma de governança o com per exemple canviar el model de professorat. I per tant el que vull dir és que gran benvinguda a la possibilitat de que això les universitats ho assoleixin com un repte propi i que tothom hi hauria de contribuir a fer-ho, però també voldria insistir en l'altre, i és que evitem els tics que a vegades les universitats han desenvolupat una mica defensius en contra d'institucions com ICREA, en contra d'institucions creades, com hem dit abans, com a pal·liatius, i que mentre que les universitats avancin en aquesta bona direcció puguin sentir que aquelles altres institucions no només de moment serveixen bons propòsits, sinó que fins i tot poden ajudar com a exemple. I si evitem això, anirem a la situació comú que es demanava. Tenim tres paraules més demanades allà darrere. Bueno, hi ha la Gemma i aquells dos senyors i el Josep Maria i tancarem amb la taula perquè si no ja ens anirem molt fora de temps. Hola, bon dia. Soc Gemma Marfany del Departament de Genètica de la Universitat de Barcelona i jo sí que volia fer una consideració molt general. I és que crec que potser molts dels que estem aquí ho tenim clar, però jo crec que la societat no ho té clar, que no només hem de tenir una educació de qualitat i una sanitat de qualitat, sinó que hem de tenir una recerca de qualitat i que això ha de ser una aposta de futur. Mai podrem arribar a tenir un país sostenible i ric si no apostem per la recerca. I això ha de ser públic bàsic, és a dir, evidentment ha d'haver-hi tota la influència privada, tot el finançament privat i tota la bona xarxa de relacions, però hem de fer-ho com a país. I ara vinc amb la part més d'universitat, que és on estic, on crec que si vols ser excel·lent en una universitat has de tenir una bona docència i una bona recerca, i que les dues coses estan imbricades, i no, amb això no desmereixo en absolut que s'hi puguin implicar centres de recerca, etc., sinó que ha de formar part de que hi hagi una excel·lència pública. Som un país petit, podem tenir universitats privades, les privades es mantenen soles, les nostres universitats han de ser bones. I això vinc amb que ha d'haver-hi diners estructurals. És a dir, quan estàvem parlant en alguna de les intervencions de la primera mesa, quan ha demanat un PIB fix per recerca, és que crec que és on hem d'anar, d'anar a una quantitat, perquè és la inversió del nostre futur, i ho hem de veure així. I no tindrem per ser retorn de totes les coses immediates. Evidentment hi ha coses que les tens a 30 anys, a 40 anys, a 50 anys. I això és l'únic que vull dir, i crec que ajunto algunes de les idees que aquí s'han exposat. Aquell noi que ha aixecat la mà abans, aquest, sí. Perdona, és que no sé com et dius. Allà darrere o aquí? Vale, vale. Jordi. Hola, soc Jordi Casanova de l'Institut de Biologia del CSIC i de l'IRB de Barcelona. Jo voldria fer una intervenció perquè moltes vegades quan parlem de finançament parlem sobretot de la quantitat de finançament. I jo crec que hi ha una altra cosa que també és molt important des del punt de vista de la recerca, que és a què es pot destinar aquest finançament i com es justifica aquest finançament. Llavors, jo crec que, com dèieu abans, el sistema
del futur s'hauria de partir, s'hauria de fer a partir d'allò que ja tenim, però també hauríem d'incorporar aquelles coses que ja podríem fer ara i que desgraciadament no podem fer. Doncs, en l'àmbit de la recerca i sobretot el finançament públic, crec que podria ser un element, un dels sectors bàsics on la justificació econòmica es podria fer per objectius. Jo crec que bàsicament a nivell de recerca nosaltres ens podríem comprometre a dir, escolta, jo presento un projecte per fer A, B, C i D. Si jo compleixo objectius, no em demaneu amb quins diners m'he gastat per un enzim i quins diners m'he gastat per fer un gel. Jo he fet servir aquests diners per fer aquests objectius, els que m'he compromès i els he fet. És ben veritat que la recerca ha de tenir, per ser recerca de veritat, un factor de risc. Per tant, moltes vegades tu et compromets uns objectius que no pots assolir. D'acord? En aquest cas, sí que llavors és molt important que justifiqui fins l'últim compte per aquests objectius que no has pogut aconseguir. Però a partir de la suposició de fons que de fet tothom faria, per establir mecanismes de control que els que realment fan malversació de fons poden estalviar i en saben més que els que estableixen els mecanismes de control, acaba fent que molts recursos que es destinen no puguin ser aprofitats com haurien de ser aprofitats. Jo crec que ha quedat clar. Passem a dos fileres més a darrere i després al senyor del costat i acabem amb el públic, sisplau. Sí, bon dia. Josep Maria Vilalta, de l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, la CUP. Jo crec que tenim dues mancances com a país i posats a pensar en el futur. Una ha sortit, jo crec, a la taula, amb totes les vostres presentacions, l'altra crec que no. La primera, que és la que ha sortit, és la del finançament basal de la recerca per les universitats. És a dir, que quan el Jordi deia que hem estat a Dinamarca, hem estat a Països Baixos, hem estat a Escòcia, que ho hem a través dels viatges que fem a la CUP, hem vist que va ser entre els models nostre i el d'aquests països on ens volem. Nosaltres no tenim aquest finançament basal per la recerca. Això no vol dir que la universitat no reformar, que tenim problemes de governança, problemes en la política del professorat, no vol dir això, vol dir que els recursos aquests no hi són i per tant si ens plantegem un país diferent, si ens plantegem un país competitiu, hem de pensar també en el finançament basal per la recerca universitària. I l'altre que jo crec que no ha sortit, crec, i és probable que surti a la tarda quan parlem d'innovació i transferència, és que també, des de la meva perspectiva, hem de finançar, hem de fomentar en finançament la innovació privada. I aquí també tenim un dèficit molt important com a país. Estem anant, és difícil quantificar-ho, en acció per fomentar la innovació a les empreses, però models de virus, i podem, per exemple, que abans esmentava de Finlàndia, l'Agència Finlandesa de Foment de la Innovació, TECES, està finançant uns 600 milions d'euros en el sector productiu, el sector social, per fomentar la innovació. Nosaltres estem aproximadament destinant una desena a les nostres empreses. Per tant, aquí jo crec que també hi ha un espai de millora molt important a l'hora de una nova política, en aquest cas més vinculada a la innovació i a la transferència al sector productiu. Gràcies. La persona que està a la teva dreta era l'última pregunta que teníem, l'última paraula concedida. Gràcies. Se'm sent? Ignasi Salvador, sóc el cap d'àrea d'I+D+I de la Rovira i Virgili. Jo tinc una miqueta de, potser diferent a les activitats que feu vosaltres. He sigut també investigador, però ara bàsicament em dedico més a la gestió de la I+D+I a la Rovira i Virgili. En aquest sentit, jo reafirmar una miqueta el que s'ha dit del tema del finançament per objectius. Les universitats, ara fa uns anys que tenim una part del pressupost, molt petita encara, segurament, en temes de finançament per objectius. Comencem a tindre experiència en aquest sentit, creem-nos-ho però. Possiblement hem de pensar més en aquest tema del finançament per objectius, pensem en indicadors més normalitzats, ara pesa molt el volum, no tant el que capta, per exemple, un PDI a temps complet. Pensem en indicadors normalitzats, pensem en eficiència de com aquests escassos recursos que tots reconeixem que hi ha, com estan de repartits entre les universitats, entre els centres de recerca, entre tots. Si ens creiem realment aquest sistema de finançament per objectius, de com repartir aquests diners escassos que hi ha, jo crec que aquest és un punt que tinguem estat o no, tots volem l'estat, òbviament, però és un tema en el qual segurament hi podem evolucionar molt. Finalment, deixeu-me dir que
molt bona idea el tema d'aquesta sessió aquí. Trobem possiblement a faltar una miqueta més de representació de la resta del territori, veiem molta representació de Barcelona, possiblement podem repartir també o podem intentar repetir aquests actes a les altres zones del territori de Catalunya. Gràcies. Gràcies. Ara pregaria als membres de la taula que parlin com a molt un minutet cadascú per acabar, estem ja fora de temps, però bueno. Endavant. Jo quan vulgueu. Però no provaré del tema principal, finançament. Tres qüestions. Una, en relació als veïns que són imprescindibles per arribar a acords en cas d'escenaris diferents, Espanya i Europa, Europa i Espanya, pel que fa al sistema de ciència i tecnologia. Una altra qüestió, atenció de vegades, perquè sense voler, no som rigorosos quan fem servir la informació sobre el tant per cent que es dedica de PIB al sistema de recerca, perquè això és la suma de la inversió que fa el sector públic i el privat. I de vegades reivindiquem increments i li donem la responsabilitat al sector públic quan a Catalunya estem a l'1,55, estem 50%, 50%, això ja diu que el sistema no és el propi. Estats Units és el 2,85, el 65% és sector privat, Israel és un 4,38, Finlàndia un 3,78, Suïssa un 2,78, i a tots aquests països per damunt del 60% és sector privat. Però crec que aquesta precisió és important. Per tant, si volem arribar al 2, no ho podem fer a expenses d'augmentar diner públic, encara que el diner públic és imprescindible per arribar al 2. I no és un problema de sinergies i relacions entre universitats o altres, no, és que les empreses, el sistema aquí, el sistema de negoci ha de fer més desenvolupament i innovació. I per últim, un comentari que no compartirà molta gent. Fer recerca no és un dret. A les Constitucions i a l'Espanyola estableix un precepte en virtut del qual sí que obliga les administracions al foment de la recerca, desenvolupament i innovació, només faltaria. Però el dret de manifestació, reunió i tot això que prescriu la Constitució no ens l'atorga, no tenim dret a fer recerca. Nosaltres crec que el país ha d'aconseguir que els serveis socials arribin en el racó més complicat i més difícil d'accedir a la Vall d'Aran, jo que sé, del Pirineu, i allà ha d'haver-hi, en el poble més petit, ha d'haver-hi suport de recursos socials. Però no tinc la mateixa opinió pel que fa al desplegament de centres de recerca. Per tant, no sóc partidari de l'homogenització, crec que la recerca no és un dret i crec que tampoc sóc de l'opinió que a través del sistema de recerca, desenvolupament i innovació s'ha de vertebrar territori. Sé que no ho compartireu, però algú ho havia de dir. En relació a les preguntes directes que qüestionaments directes que se m'han fet, el que deia el germà Bel, òbviament que crec que una bona recerca repercuteix directament en la docència, però quan estava, de fet, l'exemple que he posat per dir que no creia que ho haguessin de finançar els estudiants era més pel tema de trasbassaments i de diferència de costos entre ensenyaments diferents. És a dir, la recerca que es faci en economia repercuteix directament en una docència de millor qualitat en economia. Portar a l'extrem el que l'estudiant hagi d'assumir el cost de la recerca ens portaria a aquests trasbassaments de pagaments entre ensenyaments diferents. I en relació a la qüestió, diguem-ne, més polèmica, quan he fet aquesta afirmació inicial no l'he fet pensant en cap sistema de centres de recerca en concret. De fet, potser ni existeixen centres de recerca que no tinguin absolutament res a veure amb la docència. No estava pensant en el sistema de centres cerca. Estava dient com a reflexió general un mateix sou d'investigador que fa docència i recerca en relació a un mateix sou d'investigador que només fa que fes, des d'un punt de vista teòric i hipotètic, només recerca, tindria més retorn social al del primer. Era una reflexió genèrica. De fet, la cita és a Luis Corchón, que el senyor Barberà coneix perfectament, en un document que va preparar fa uns anys i que el podeu trobar a la seva web. És un catedràtic d'economia molt bo i molt brillant de la Universitat Carlos III. Llavors, si estem parlant dels centres... No, acabo. Els centres de recerca cerca, com molt bé ha dit el Salvador,
és una anomalia, és a dir, el que hem de tendir en una Catalunya independent en què podem establir nosaltres la nostra legislació és que hi hagi més integració centres de recerca a universitats. Les reformes que s'estan fent arreu del món, per exemple a França, on ho tenien molt separat, estan tendint a agregar. Llavors, en aquest sentit, aquesta anomalia és fruit de que la legislació no permetia que les universitats doncs, contractessin de manera lliure, amb sous més alts, i tot això s'ha fet a través dels centres cerca i a través de l'ICREA. Però si estem plantejant una Catalunya de futur independent en la que podem establir la nostra legislació total i podem establir els incentius que nosaltres definim, doncs crec que el model hauria de ser d'una major integració. Això sí, també he dit que aleshores les universitats, si estem defensant que la recerca bàsica ha de ser finançada pel sector públic, els models han d'anar cap a l'avaluació de la qualitat de la recerca que fan les unitats universitàries. I en aquest sentit, el compromís, per exemple, l'exemple que he posat de l'Assessment Research de Gran Bretanya, els diners que reben està directament lligat a la contractació. És a dir, un departament que no té bons resultats en l'exercici d'avaluació doncs no té diners per contractar. Per tant, ara estem davant d'un escenari en què tot ho podem definir de bell nou. No hem de crear hem de reconèixer que aquest sistema és una certa anomalia derivada de l'escletxa que va trobar en el seu dia el conseller Mascolell per escapar-se als encotillaments del sistema. Hem d'anar acabant? No sé si... Sí. Els diners són importants, però no ho són tot. Hi ha gent que diu que un era tan pobre, que només tenia diners. I en aquest sentit, els instruments són tan importants com els diners. Si no som capaços de canviar els sistemes de governança, per exemple, la manera d'elegir els màxims responsables de les institucions que fan recerca, per exemple, o no som capaços de desmarcar-nos de polítiques com la de l'actual llei de la ciència espanyola, que després de 20 anys la canvien per seguir instaurant i blindant el sistema funcionarial en lloc de fer el que fan tots els països civilitzats i avançats d'avaluar el rendiment dels seus investigadors cada X temps, anem molt malament. Aquesta és l'oportunitat que tenim pel davant de poder-ho fer diferent. A veure, jo crec que és una mica el que s'està dient sobre la integració, és a dir, el model que nosaltres estem detenint aquí és sobre integració. I el missatge que jo volia donar aquí, els temes individuals, més d'universitat, ja us ho explicarem, però la universitat es pot canviar. Aquest és el missatge que vull dir clarament. Crec que la universitat va canviant, si no jo no estaria de vicerrector, i crec que això d'aquí es pot anar fent, i crec que ho està demostrant. Hi ha moltes coses que canviar, però això ho hem de canviar entre tots, no només un grup, si realment hem d'anar tots junts per intentar canviar tot això, tot el tema de la universitat, que com hem dit abans és el pal de paller de tot el sistema. Bé, moltes gràcies a tots els participants.